Bé, la situació en aquests moments està molt més tranquil·la. De fet, ja no es veuen flames. Les persones que havien estat evacuades durant la tarda doncs, han pogut tornar al seu domicili i en aquests moments doncs, amb tranquil·litat i els bombers doncs, han estat de vigilància perquè no revifi el foc. Bàsicament és el vent, no? Perquè doncs, tenia canvis sobtats i això provocava que passés d'una banda a l'altra i això, lògicament, doncs, quedava que es revifant el foc amb una certa força. Estem a una certa proximitat dels habitatges i amb canvis de foc de vent doncs, podia apropar-se als habitatges i això és el que ens ha fet prendre alguna mesura preventiva d'evacuació de persones, que és el que hem fet, però a hores d'ara tot això ja està en plena tranquil·litat i la gent ja ha pogut tornar a casa seva, la qual cosa també ens dona una certa tranquil·litat. A les properes hores és la feina que hauran de fer els bombers de cara a extingir el foc. Continua bufant el vent i, per tant, com que hi ha una franja que ha cremat que és important, doncs s'haurà d'estar a sobre per veure que no revifi el foc. Aquesta serà la feina que hauran de fer durant tota la nit i la matinada els bombers i a partir de demà a veure si es pot donar per extingit aquest foc.